Jo sempre surto acreditat com a localitzador, bàsicament. A vegades posa localitzacions o localitzacions i a vegades, que no és ben bé cert, però segueix, hi ha aquest equívoc, surto com a cap de localitzacions, que realment és una professió diferent. Però sobretot moltes vegades en molts crèdits, com a llocs que t'acrediten, com a l'IMDB, aquests llocs, apareixes com a cap de localitzacions, però realment la meva feina bàsicament és localitzador, que en anglès li diuen el location scout, hi ha moltes paraules, no? Però bàsicament és el localitzador. Quan i com et vas iniciar la professió? T'hi va iniciar algú? En quin any? Sí, jo vaig començar l'any 95, a l'acabar estudis de l'Institut d'Estudis Fotogràfics, i això, entrant de meritori a productores de publicitat, que en aquella època a Barcelona era un gran pol de productores, d'agències i de productores de publicitat, a una que es deia Estudios Piràmide. I vaig entrar repartint samarretes de propaganda, que tenia 20 i pocs anys. I realment allà dintre em vaig començar a posar amb equips de producció, com a becari, meritori, auxiliar, i em vaig fixar amb la figura del localitzador. En aquella època n'hi havia molt poques persones, bàsicament n'hi havia dos. Una que va ser que és històrica i que és la meva gran mestra, que és la Mar Francolí, que és la gran localitzadora històrica del cinema català, i la Mar Francolí feia publicitat també aquella època i em vaig fixar molt amb ella. Després hi havia el Toni Duc, que és el creador de l'Associació de Localitzadors de Catalunya, alguna figura. Llavors vaig veure que aquí realment les meves inquietuds era on més encaixava, perquè hi havia molt pocs localitzadors. Era una feina que feia producció, a vegades en el cinema feia direcció artística, no estava ben identificada. Llavors vaig veure que aquí podia posar el meu coneixement o la meva passió per la geografia, per la història, per l'urbanisme, per les transformacions urbanes i la fotografia, més que per el que representa la producció, que és l'ordre. Sí que tenia la intenció, com tots quan comences, de ser director. Vaig dirigir alguns curts, vaig dirigir alguns clips, però en seguida veus que realment és un sacrifici, és un esforç, i realment has d'estar molt dotat per ser director, i vaig veure que jo encaixava més amb aquesta figura de localitzacions. I vas rebre alguna formació o no? No, com a localitzador no existia, zero. Tenia formació de comunicació audiovisual. És que en aquella època també compaginava aquesta feina amb periodisme. El 99 vaig tenir ja que decidir-me per una de les dues feines, perquè el periodisme també és molt precari. En aquella època ho era menys cara, però era precari. I aquí realment el cinema i la publicitat en aquella època donava la possibilitat d'accedir a uns ingressos més alts, i llavors vaig decidir-me per aquest àmbit. No hi havia cap, vull dir, jo vaig aprendre amb les ensenyances que m'explicava tant la Mar, sobretot la Mar, com el Toni, com el Joan Carles Ribas, o sigui, vaig aprendre treballant. Llavors, una cosa curiosa és que el temari de localitzacions me l'he tingut que inventar des de zero. Inclús vaig buscar bibliografia internacional, hi havia alguna dels Estats Units, hi havia algun llibre, alguna cosa, però no hi havia realment. O sigui, realment m'he creat el temari, no? Sí, em fa amb la falsa humilitat que et puc dir, no? Per exemple, en fotografia tampoc vas fer cap formació? Sí, fotografia sí, fotografia vaig estar, sí, fotografia sí que vaig fer el curs d'Institut d'Estudis Fotogràfics, que encara hi tinc relació i és un lloc que m'estimo molt, aquí a l'Escola Industrial de Barcelona, i aquí, o sigui, sí tenia una base de fotografia. Què passa? Que jo tenia una base de fotografia analògica, i després vam tenir que fer el pas. Això molts directors de fotografia segurament ho han explicat aquí, alguns inclús van tenir que fer un any un any sabàtic de canvi de format. Nosaltres, la meva formació era fotografia analògica. A partir del 98-99 va haver l'explosió de la fotografia digital, va canviar totalment. Llavors em va servir com a base de moltes coses, però tècnicament tampoc, perquè la meva formació era analògica. I una altra pregunta que fem, et definiries amb aquesta professió de localitzador? Si et dirigissis a una persona que no et coneix, estàs en una festa i et pregunten a què et dediques? Sí, és una pregunta molt bona, perquè pregunten a què et dediques és molt difícil, perquè quan dius localitzador es poden pensar que treballes una agència immobiliària, per dir una cosa així, saps? O sigui, no s'entén. És una pregunta que la gent és difícil d'explicar. Llavors és més fàcil dir que treballes en producció audiovisual, per exemple, perquè
i a la gent una mica més, ja que li tens més confiança, però sempre requereix una explicació. No pots dir, soc abogat, o soc director, o soc guionista, no? O soc inclús director artístic. Ser localitzador requereix una explicació prèvia o posterior. I hauries volgut ocupar alguna altra posició al món cinematogràfic? Quins impediments hauries trobat si haguessis volgut? Sí, vist després, més endavant, i veient el que a mi m'agradava i d'on venia, realment m'hagués interessat molt seguir la carrera de direcció de fotografia. Però clar, llavors ja no dones un pas enrere quan ja estàs posat a dins. Evidentment, quan comences tothom vol ser director. Jo també tenia els meus guions, també havia dirigit curs, em vaig posar a dirigir inclús els making-of dels anuncis que treballava en aquella època, però en seguida te n'adones que realment on hagués valgut i on crec que podríem, i ho recomano molt fermament, és directora o director de fotografia, que és una feina tècnica i artística a la mateixa vegada, que requereix molt bons professionals i que sí que és cert que m'hagués agradat accedir, però tampoc tenia el coneixement previ, no tenia el coneixement previ per saber exactament on situar-me quan vaig engegar, no? Sí. Però bueno, no em sento frustrat per ser localitzador durant tant, ni molt menys, saps? Vale. Llavors, ara que, a més, ja ho has dit que tenies problemes, com definiries breument què és el que fas a una persona que no en té ni idea? Clar, localitzar vol dir... Sí, localitzar què és? Localitzar no és buscar els llocs més bonics del món, com gent romànticament pot pensar, et passaràs la vida viatjant per llocs meravellosos. Dic, no, perquè el 90% d'espais que busques no són això, no és el lloc meravellós que tu et pots imaginar. El 99% són espais definits per guió, i amb una sèrie de paràmetres. Primer s'ha de desglossar un guió, que ho faig jo i ho fa un director artístic, i després, en base a uns paràmetres que et marca tant direcció com direcció de producció, com sobretot direcció artística, has de cercar aquests espais que s'ajunten o se separen per molts paràmetres diferents, i sempre en funció d'un guió i en funció d'un pressupost i en funció a una proximitat. O sigui que bàsicament és buscar els espais on es desenvoluparà una pel·lícula, però no els espais amb construcció de decorat, que a vegades també, saps? Que a vegades també, quan no és un plató, que moltes vegades no es construeix un decorat o un plató. Bàsicament és buscar els espais adequats per portar a terme el rodatge d'una obra audiovisual, amb una sèrie de paràmetres. I ara aquesta pregunta la canviarem una mica. Quan comença el rodatge, la teva feina s'ha acabat? La meva sí. La meva feina com a localitzador. Jo treballo a la fase prèvia, a la soft pre, que diuen, que és la preparació primera, i després a la preproducció gran. La meva feina realment, de forma ideal, s'acaba el que en cinema es diu la localització tècnica. El technical Ricky, que diuen els americans. La localització tècnica, que és en aquell moment que tots els caps de departament i els seus primers ajudants van a veure totes les localitzacions que ja estan prèviament aprovades, llavors es donen per vàlides, això és el món ideal. Aquell moment és el moment que a mi se m'acaba la feina en aquella producció. Sí que hi ha un seguiment posteriori, m'agraden els rodatges, però m'agrada anar com a espectador una mica i poder fer fotos, no de foto fixa, sinó fotografia de com ha quedat aquella localització intervinguda pels diferents departaments, per llum, per art. M'agrada molt anar, moltes vegades no tinc temps, però anar als rodatges, però me'n vaig lliurement i això em dona una tranquil·litat d'esperit tremenda, no? Vaig lliurement als rodatges. Un rodatge és una cosa molt densa, que està molt bé. Per ser localitzador has tingut que fer rodatges, si no, no ets un bon localitzador perquè no saps les necessitats. Ara, avui en dia, hi ha molt localitzador que no trepitgen mai la vida d'un rodatge. I amb altres departaments, no només amb... I llavors jo crec que això és negatiu.
però la meva feina s'acaba justament aquí. Evidentment hi ha un seguiment, hi ha localitzacions complexes que et truquen amb problemes, que volen que els assessoris, temes més contractuals, temes de problemes que hi ha hagut al rodatge, i després no s'acaba mai perquè sobretot amb les... Perdona que m'allargui una mica, sobretot amb les ficcions seriades de plataforma o de TV3, que sí, amb aquestes ficcions de sèrie, hi ha molts problemes, cauen localitzacions, passen coses, hi ha accidents, hi ha problemes amb els actors, i llavors hi ha localitzacions que cauen, que es diu, o que el guió canvia, no que cauen, sinó que ja no passarà allà, el capítol 8 ja no serà com tu l'has treballat, sinó serà diferent perquè hi ha una nova escriptura de guió. Això significa que sempre estàs, que és molt difícil fins a l'últim dia de rodatge, quan un rodatge és complex, que no estiguis involucrat. L'ideal és a la localització tècnica, però la realitat és que segueixes involucrat d'una forma o altra. I creus que a la teva feina tens marge creatiu? A la meva sí. Me l'he guanyat jo, també. Sí. A la meva sí, al dedicar-me des del 2012-2013 únicament a la localització prèvia, estàs a la part de creació artística quan comences una obra. Depèn molt de qui tinguis de caps de departament. Com la meva feina va molt lligada a direcció artística, quan som amics de molts directors artístics, llavors engeguem la pel·li des de zero, amb un guió, un pressupost, un director de producció que marca... Llavors, com comences des de zero, aporto molt, i a més em demanen aportar molt a mi, perquè realment cada un és expert en el seu, llavors, evidentment, jo expert, entre comet, però tinc més coneixement en base als anys que porto sobre a on es pot rodar i a on no es pot rodar i quina imatge hi ha, inclús de vegetació, de natura, d'infraestructures, puc aportar molt que els altres no tenen per què saber en els seus plantejaments. Llavors sí que és una feina molt artística a la fase inicial. Quan ja llences tot, llavors ja tot és més complex. Però justament a la fase inicial, evidentment, sí que hi ha una part molt creativa. Molt bé. Ja ho has dit una mica, però ho tornem a preguntar. De quina figura depèn directament la teva feina? Directament penja del director de producció, i després, però bàsicament el meu cap, o la meva cap realment, és el que es diu ara dissenyador de producció, que tota la vida ha sigut el director artístic, que és realment qui marca els criteris estètics, perquè un director artístic, una directora artística, és la responsable de tot allò, de tot el que veus per pantalla, no de la llum, però sí de tot el decorat, decorat o localització natural, o sigui, de la imatge, que és el responsable, i en cinema, en publicitat funciona una mica diferent, però en ficció és qui presenta les localitzacions. Jo acompanyo, però les puc presentar jo, però sempre sota el criteri qui presenta i qui selecciona. Evidentment, després penges el director de producció, que és qui et truca i qui et marca uns criteris de pressupost general, o, per exemple, només podem rodar fora de la base, posem Barcelona, per pressupost 2 setmanes. Això significa que més enllà de 50, 45, 50 minuts a Barcelona només pots buscar localitzacions que per pla de rodatge, que això ho fa l'ajudant de direcció, podrem estar 2 setmanes, o sigui, marquen molts criteris. I després, a l'hora de començar ja a treballar, ara, abans no existia, però des dels últims anys, per influència francesa i americana, existeix el Departament de Localitzacions, que està al costat del Departament de Producció, però és independent, i cada vegada porta més coses. Hi ha un cap de localitzacions, un ajudant, un secretària de localitzacions, que és un departament paral·lel al de producció. I llavors, clar, al final hi ha un cap de localitzacions, que no sóc jo, perquè jo no vaig al rodatge, no puc ser-ho. I llavors treballem en paral·lel. Treballo amb ella, amb aquest cap de localitzacions, l'ajudo amb el pressupost i li he de deixar les coses aplanades per després engegar el rodatge en si. I quines són les teves eines de treball? I si en fas servir, te les aporta la productora o les aportes tu? Les aporto jo.
sí que a vegades, en algun cas concret, això passava més abans quan per exemple, ara tots els mòbils tenen GPS. Quan els mòbils no tenien GPS, la productora et proporcionava un aparell gros que el posaves al mig del prat i et donava les coordenades per saber després tornar-hi. O el cotxe de lloguer, per exemple. Però el que és càmeres, equips informàtics, vehicles, doncs ho puc facturar o puc cobrar com a feina feta o com a contracte laboral o mercantil, però els localitzadors aportem la nostra eina. Als Estats Units, perquè tinc bastanta, vull dir, parlo molt en les diferents fires internacionals que hi ha de localitzacions, ho tenen molt més, o sigui, ho facturen tot, o facturen o els hi paguen per contracte. Aquí encara és una lluita que tenim amb l'associació de localitzadors, donen per sentat les productores que aportem el nostre material i no té per què ser ben bé així, però el material l'aportem nosaltres, inclús els drons petits, drons de localització. Llavors, clar, hem d'intentar que tot això té un desgast que ho suporti la producció. I és una de les lluites, entre altres mil, que tenim. Sí, sí. I després, això ja hem parlat una mica, però ho tornem a comentar també. Si has notat diferències en el desenvolupament de la teva feina al llarg de la teva carrera. Moltíssim, moltíssim. Clar, quan jo vaig engegar era analògic. Nosaltres localitzàvem en fotografia analògica, que és una cosa que als alumnes sempre els hi poso prova. Això significa, entre altres, un milió de coses, que nosaltres sortíem a localitzar, per exemple, el Delta de l'Ebre, ens anàvem al Delta de l'Ebre, i un diumenge, i llavors tu tenies que fer una previsió de carrets. Vol dir que si portaves 5 carrets per 36 fotos que tenia cada carret, això és el màxim que podies fotografiar. Què vol dir? Que havíem d'explicar els espais amb molt poca foto. Ara, amb la fotografia, amb el mòbil, no fa falta perquè tires 3.000 fotos, que mereixes el director, però bueno, cobreixes tots els angles. Aprendre de forma analògica a explicar els espais, a saber descartar, no descartar, perquè era un bé perible, no? Vull dir, tenies poca foto per explicar uns espais. A part d'això, 1000 coses més, Vull dir, ara tot és digital, ara tot funciona, presentes localitzacions a través de Dropbox, de Google Drive. És que no té res a veure. Aquella època era tot analògic. Per començar no teníem ni mòbils. Trucaves des de l'hotel al cap de producció, o inclús al director, el trucaves des de l'hotel del Pirineu on estaves i et deia què has vist? Doncs mira, he vist això, he vist allò, he vist allò, i amb això rodaves, perquè vos venies, ho enganxàvem amb cartolines, les localitzacions, enganxaves amb una carpeta al contacte del senyor pagès, no? Enganxaves perquè el tingués al cap de producció. Llavors, clar, amb això, amb aquest material que tu creaves, havies de rodar, perquè, en canvi, ara, primer que hi ha sistemes de recerca digitals, Google, Vius, tot el que vulguis i més, intel·ligència artificial, ha canviat moltíssim. Ara la informació és tan gran i tan impressionant que qualsevol s'atreveix a localitzar, que això és un error molt gran. En aquella època no tenia res. Llavors, clar, hem anat fent tot aquest canvi de l'analògic al digital. Els equips són igual de grans, en aquella època que ara. No ha canviat tant. O sigui, portàvem 15 camions i portàvem 10 i en portem 15. El material elèctric pot haver canviat, el tipus de focus, el tipus de trípodes, el tipus de grues, però se segueixen utilitzant grues, trípodes, focus. En canvi, aquesta feina de localització sí que ha canviat molt, no? Ha canviat moltíssim i ens hem tingut que anar adaptant. I, per exemple, eines com, suposo que no existien en aquell moment, com la Barcelona Film Commission, o que alguns ajuntaments tinguin algun departament que pugui voler potenciar els rodatges, això suposo que és un invent posterior. Sí, això va començar, existia un ens que es deia Barcelona Plató, però estava molt desconnectat en aquella època de la feina, o sigui, de la producció, eren dos mons totalment diferents. Ara, evidentment, i tinc la gran sort de treballar molt amb les Film Commissions, que hi ha hagut aquí una revolució molt gran, i gràcies a que la Film Commission, tant la de Barcelona, la de Catalunya, la de diferents ciutats, algunes històriques, com la de Terrassa, altres, la del Garraf, la del Maresme, gràcies a això, realment això ha sigut una gran ajuda, un suport molt gran, treballem molt units, cada vegada és més difícil rodar, a Catalunya en general,
tenim una mica de crisi, però també el país és el que és, però menys mal de la feina de les Film Commissions, realment. Vull dir, això ha sigut un gran suport. En els anys 90 pràcticament no existia, érem exploradors amb el Salacot, nosaltres, era un altre, saps? Anàvem explorant, saps? I obrint la selva, no? Això, encara hi ha una part d'aquest punt romàntic, però ha canviat molt. I una pregunta, aquesta ja és més del meu negociat de la fotografia. Quan fèieu analògic, fèieu negatiu i paper, fèieu diapositives, fèieu tot? Sempre negatiu i paper. Fèiem negatiu i paper i a vegades fèiem coses però perquè ho volien, perquè la forma de rodar... Per exemple, si la pel·lícula era en blanc i negre, o la publi era en blanc i negre, Blancanieves, del Pablo Berger, totes les localitzacions que les tinc arxivades, tot és blanc i negre, perquè la pel·lícula era blanc i negre, no? Disparàvem digital, però directament no transformant, directament. Llavors, en aquella època, a vegades treballàvem amb diapositiva si ho demanava, o amb diapositiva virada, que era una cosa tècnica que es feia, no? Que disparaves amb 35 i després el revelat el passaves amb el negatiu amb diapositiva, perquè l'efecte que donava era el que volia el director. Intentava sempre disparar, això encara avui en dia ho demano, disparar sabent molt el format que després es rodarà la pel·lícula, si és 16:9, si és blanc i negre, si és molt contrastada o poc contrastada. Això ja és feina de bon localitzador, vull dir. I això que dius, en aquella època es disparava així. Quin problema hi havia? Que després havíem d'anar a revelats, els revelats 24 hores, que fossin bons, que no n'hi havia gaires, perquè si no acabaves en els baratos i llavors et destrossava la feina, però clar, no hi havia més remei. Et destrossava la feina feta amb amor i carinyo, perquè havies d'anar un 24 hores un diumenge a la nit, i clar, el resultat era tremendo. Inclús m'havia passat alguna vegada de tenir que entregar fotos. Jo tenia el meu equip de revelat blanc i negre a casa, al carrer Borrell, a l'Eixample, en aquells pisos que ens podíem permetre en els anys 90, que ara ja no ens podem permetre, aquells pisos de comunes, de joves que vivíem en pisos gegants a l'Eixample, i allà tenia el laboratori, i 2 i 3 vegades havia arribat a les nits dels dissabtes i diumenges revelar els meus negatius de localització per presentar, encara que sigui en blanc i negre, foto 24-30 per exemple, presentava, almenys per presentar en blanc i negre, i després ja els portaria i revelava jo amb el tanc i presentava les fotos revelades. Això sembla ara tan arcaic, o sigui, arribar a presentar fotografies revelades a casa, evidentment havien de ser en blanc i negre, no tenia un equip de color a casa, però clar, això ara és totalment diferent. Sí que jo recomano, ara per exemple treballem molt amb eines digitals, amb Adobe, hem de pagar evidentment les subscripcions Adobe Raw, Adobe Photoshop, el Lightroom, perquè hi hagi un mínim retoc, però per exemple els que encara em passa avui en dia, amb gent jove que engega, que comencen, que els agafo d'ajudants o que treballen amb mi, que venen de la fotografia digital molt treballada, i una localització ha de respectar molt la realitat. O sigui, tu estàs... Perquè una localització no té un valor artístic per si mateix, encara que hem arribat a fer exposicions i llibres, una localització està al servei de... Tu has d'intentar que, per exemple, estem en aquesta sala, doncs encara m'agradaria fer-li unes fotos, però que intentar que sigui el més real possible, tant a nivell d'aberració cromàtica, com de color, com de llum. El retoc digital massa ràpid, que estàs canviant els colors dels fons, això és un motiu bastant negatiu. O sigui, un molt bon fotògraf no té per què ser un molt bon localitzador, i un mal fotògraf gens. O sigui, has d'intentar reflectir, i si la localització té unes ombres molt dures o és lletja perquè té un... O sigui, ensenyar-ho tot tal qual és i ben fotografiat. I llavors això porta que no pots fer un mínim retoc de línies, d'ombres i llums, però un retoc mínim i sense distorsionar sobretot els colors i la llum, perquè estàs enganyant el director de fotografia i el director artístic. Moltes vegades estic localitzant a 400 quilòmetres, no estan amb mi, i llavors quan ells van resulta que els colors no són els colors, perquè ara és tan fàcil manipular, i m'he trobat amb problemes amb gent jove, amb tot el seu bon fer, i amb directores artístiques d'aquelles de pes, de Goyes i Gaudís, saps? Bronques importants, perquè la paret no és del color de la foto, i en realitat tenen la raó, saps? Sí, sí. Ara fem un apartat una mica de condicions laborals.
Es diu que el món cinematogràfic és inestable, ho consideres així? Sí, clar, és inestable per la seva pròpia naturalesa, perquè al final va basat en la fe... Vull dir, nosaltres no som tècnics. Hi ha una feina molt important, que són els productors executius que han d'aixecar els projectes. Hi ha èpoques, com aquests últims anys, de bonança, tant de plataforma com de cinema català o espanyol rodat aquí, però, evidentment, és una feina molt inestable perquè està basada en la creació cinematogràfica en general i que hi hagin tècnics per tot, que no hi hagi ni faltin ni sobrin, que a vegades falten, a vegades sobren, depèn. Estem molt lligats a les crisis, estem molt lligats a les modes, que de cop i volta es posa de moda anar a rodar a Sud-àfrica o a Lisboa o a moda, és econòmic tot això, al final és un tema econòmic, o a Madrid, no? Que la indústria l'anem perdent i se'n va anant cap al centre. Per sort, a Barcelona, ara esperem, ha anat baixant, a Barcelona hi ha hagut un substrat mínim, una base, que ha aguantat el sistema, que és la publicitat, que això no se li dona prou valor, moltes vegades. O sigui, si Barcelona té tants bons guionistes, directors de fotografia, directors, foquistes, tècnic, vestuari, tot això no és gràcies a la producció. Els últims anys potser sí, però històricament no, en els 80s, 90s, 2000s, era gràcies a la potència de la publicitat a Barcelona, que ha fet que hi hagi un substracte i que es pugui aguantar empreses de llum, empreses de construcció de decorats. O sigui, gràcies a aquest substracte fa que la gent es pugui mantenir i guanyar-se la vida i no dependre de com bufi l'aire del cinema, no? Normalment pots triar els projectes en els que treballes? Sí, jo sí. Sí. Sí que espero que es pugui... No sempre, Hi ha anys que puc triar, hi ha anys que no, però clar, quan et proposen un projecte demanes una mica de què va i si sí m'ho puc permetre. Em sap greu dir-ho perquè potser dintre de 3 mesos ja no, saps? No sempre ha sigut així, ni sempre ha de seguir sent així perquè també em faig gran, no? També, vull dir que... En principi, posem entre cometes que... Al principi probablement no podries triar tant com... No, en principi no, i pot ser que en èpoques de baixada, com pot ser que estigui començant ara, que estem entrant en una fase de recessió, per diferents motius, per diferents causes, de rodatges a Catalunya, que potser que hi hagi una baixada important, potser tampoc ens ho podrem permetre. L'equip amb el que treballes acostuma a ser el mateix sempre o va canviant? Equip Per exemple, si normalment et crida un cap de producció o si vas canviant en aquest sentit. Sí, ja ens coneixem tots i sempre hi ha gent amb què tens més afinitat o gent que creu més en el teu treball i sí, evidentment, però per sort vas canviant i sempre són equips diferents, ens coneixem quasi tots i també és molt bonic quan et truquen, quan no coneixes a l'equip, realitzadores joves noves, equips nous d'artistes, vull dir, està molt bé, o de fora, o francesos, que treballen molt amb equips francesos, evidentment va canviar, sí que hi ha una afinitat, hi ha equips que vas repetint, però no és com una indústria, com la publicitat dels 90s, que entraves a dintre una fàbrica, aquella època, aquelles grans productores de publicitat, i era com una fàbrica, no? Llavors sempre era el mateix equip. Això ara vas canviar, però ens coneixem tots i estem més o menys connectats, clar. Bueno, els 70-80, si treballaves per Equino... Sí. Treballaves per Equino, sí, és cert. No, treballaves per Equino i no sorties d'allà. I la publicitat en els 90s, aquí 80s, treballaves per Tesauro, treballaves per Piràmide, per l'IF, aquestes grans, i entraves allà, i el cine era així també, vull dir, Filmax, que jo hi treballo molt ara, segueix sent una mica una fàbrica, per sort, però aquella època ho era molt, saps? Era una fàbrica, Filmax. No hi ha una productora hegemònica, diguem... Ara sí, home, ja tenim Mediapro, sí. Tenim Mediapro, però hegemònica no. Hegemònica no, hi ha, per sort, Ikiru Films, Arcàdia, hi ha l'Astor, vull dir, hi ha moltes productores d'un tamany mig que fan coses molt interessants i que sí que hi ha grans productores, no? No sé si es poden dir noms o no, però tots les sabem, no? Ja existeix Mediapro, ja està allà, no? Però, per sort, també, no? Però que sí que hi ha un nombre d'empreses important.
Ara una pregunta que ens ha quedat una mica llarga. Les teves condicions laborals són o han estat sempre les òptimes, tant a nivell de sou com de recursos necessaris per desenvolupar la feina? Mai ho és, mai són les òptimes, sobretot quan et compares amb el mateix professional a països més puixants com Regne Unit, França i Estats Units, bàsicament. Mai és... Aquí ens ha costat equiparar-nos, ens ha costat guanyar drets laborals inclús d'hores de feina, de distàncies, d'allò que diuen el turnaround. Això és més de rodatge, que no és el meu cas, però l'estona que hi ha entre claqueta final, no? Fi del dia del rodatge i inici del rodatge següent, que ha d'haver unes hores de descans, perquè això no vol dir claqueta final, perquè després de claqueta final hi ha departaments que tenen 3 hores de feina, no? I després han d'arribar els primers al dia. O sigui, que hi hagi tota una sèrie de moltes coses importants a distància de cobrar els vehicles o tenir vehicles de lloguer, i sobretot a nivell de sou, tant sigui d'alta com autònom. Això sí que és veritat que jo puc ser autònom perquè faig una feina prèvia. Al moment que estic al rodatge no pot haver ningú autònom, per sort. Això ha canviat molt. Abans es rodava tot amb autònoms i era per sort tot això ha anat canviant. Jo puc ser autònom perquè no estic lligat a un pla de rodatge. Al moment que estàs lligat a un pla de rodatge ja no. Però sí que encara estem en lluita, no en lluita de vaga, no? Però sí que estem en reivindicació, per això es va crear l'Associació de Localitzadors, per dignificar la feina i per tenir unes condicions laborals i econòmiques semblants als països de l'entorn, França sobretot, no? Llavors normalment treballes com a autònom. Jo sí, però no tots els localitzadors treballen com a autònom. Molts localitzadors, això a vegades és una elecció pròpia. Molts localitzadors els dona d'alta en tota la fase i, evidentment, al moment que ja entres a dintre de l'engranatge de la producció no pot haver un autònom. Els autònoms, bàsicament, són figures una mica de proveïdors de serveis. Pot ser un localitzador perquè no estàs ben bé, no tens un cap directe, t'organitzes tu la teva pròpia feina, per exemple, un director de càsting, feines d'aquest tipus, no? Potser un fotofixe, també, saps? Perquè no estàs... un fotofixe, també, però són figures una mica, cada vegada són més reduïdes. Però al final és com factures o com el sou, diguem-ne, diari, setmanal, mensual, és aquí on hi ha d'haver i les condicions. Després, si ho fas sempre hi ha un contracte. Si no és un contracte laboral, és un contracte mercantil. Després les condicions són les que hem d'intentar que siguin les... És una feina que per si no és una feina d'oficinista. És una feina que ja té un risc i és una feina tot en el rodatge en general, no només el localitzador especialment, però que evidentment ja saps, no pots permetre tenir unes condicions laborals com si treballessis de funcionari o en una oficina de la Caixa, però entre això i la llei de la selva ha d'haver un punt de trobada. Sí, ja saps. Farem unes preguntes sobre com influeix el gènere en la feina, sobretot, evidentment, parlem del gènere femení perquè és el que està més precaritzat. Una pregunta que segur que em diràs que sí, que és si creus que el gènere influeix en la professió dins del cinema. Sí, evidentment. Ara, per sort, cada vegada menys. Però, per exemple, hi ha una cosa, parlant del que estem parlant, dels localitzadors, que és una lluita que tenim a l'Associació de Localitzadors. Hi ha molta gent que no hi és, sobretot perquè va engegar-ho la publicitat, ara el cinema, estem entrant molts de cinema a l'associació, però és un número molt fàcil d'entendre. Som 52 associats, dels quals són 4 noies. I després vas a la ficció i hi ha molta noia localitzadora, però no ben bé localitzadora dels departaments de localitzacions, o sigui, de producció, que és allò que el gènere, que no se sap per què, sempre hi ha hagut més, o potser sí, saps? Però sempre hi ha hagut un biaix de gènere claríssim. Quan jo vaig engegar no hi havia elèctriques, els elèctrics eren tot un món absolutament masculí. Càmera, les primeres directores de fotografia les contractaven perquè eren exòtiques. Per sort, ara, i a més són més bones, o potser perquè li aporten, no sé si més bones, però li aporten una altra sensibilitat, no? I hi ha grans directores de fotografia que cada vegada més i estan molt... Però, evidentment, sí que hi ha un biaix de gènere i per sort
es pot anar superant de mica en mica. Falten, que ja n'hi ha, productores executives que posin... Ara hi ha una mirada femenina, hi ha tota una sèrie de pel·lícules que s'estan creant des de Catalunya amb directores, amb guionistes, amb una mirada molt femenina, per sort, no? Però històricament és evident i no ens podem enganyar. I una cosa que estem nosaltres tot el rato és intentar que hi hagin localitzadores, però no del departament, o sigui, localitzadores que surtin al carrer i que són molt bones, i les poques que hi ha ens donen lliçons, perquè tenen una forma de desenvolupar-se, perquè un localitzador al final estàs al carrer, no? Tenen una forma de desenvolupar-se, de localitzar molt sorprenent i molt bona, i no sé per què deuen tenir por que és una feina com masculina, no? I estem intentant precisament que creixi. És que és una associació que té 10 anys i que té amb 52 membres al corriente de pago, que només siguin 4 o 5 noies o dones. És una mica... Aquí veus que falla alguna cosa, no? Una última pregunta sobre gènere que més ens interessa especialment perquè més l'has esmentat, i era si tenies referents femenins en la professió. Jo sí, per sort sí. També, com que ara desenvolupar una mica més com et va marcar. Jo per sort sí, perquè hi havia una localitzadora, que era la localitzadora. Hi havia dos, hi havia el localitzador i la localitzadora, quan jo vaig engegar. I a Madrid pocs més, també. I sí, és veritat, que era molt amiga de l'Agustí Villaronga, la Mar Francolí, molt lligada a la figura de l'Agustí, anaven molt de la mà, i llavors a través de l'Agustí és fotògrafa, ella ara viu retirada en una masia al Bages i no vol saber res del món, ens parlem un cop cada any o així, però bàsicament ella em va ensenyar moltes coses, i ella era localitzadora pura i dura. Anava amb la seva càmera, tenia la Canon i tenia la Hassel, tenia dos càmeres, i a més es feia coses molt bones, com parlàvem de fotografia, que per exemple em deia que ella localitzava amb un 35 fixa, una òptica 35 mm fixa. Tot el que capigués es podia rodar, i tot el que no capigués, i s'obligava ella mateixa, que això era quasi... Per això em diu, m'estàs fent patir, no? Explicar espais amb un 35, saps? Que ara vindria sent... Bueno, també amb una full frame seria el mateix. Ningú s'atreviria a fer coses així. O aquella època no era digital, no hi havia postproducció. O sigui, ensenyar-me a fotografiar bé perquè les ombres no cremin la imatge. Jo venia de fotografia, però la fotografia de l'Institut d'Estudis Fotogràfics era més de plató, d'arquitectura, no era tant fotografia de carrer. A part d'ensenyar a moure's i a buscar espais, va ser un referent, jo em fixava molt en ella i ella em va ensenyar moltes coses, i altres, hi ha un localitzador històric, però és més de la meva generació, Lluís Botella, que és el localitzador que treballa amb el Woody Allen, les grans produccions internacionals a Espanya. Però, clar, com no hi havia aquesta figura, la vam tenir que crear una mica. Per exemple, els altres departaments tots tenien figures més veteranes dels que es podien anar aprenent. Nosaltres ho teníem més difícil perquè vam començar a crear-ho nosaltres, aquesta figura, no? Les pel·lis històriques de Berlanga, dels 60s, sempre... O sigui, per què Plácido es va rodar a Manresa? Hi ha 1000 teories. Ara seria molt més fàcil, hi ha un localitzador que hi va anar, no? En aquella època, com no funcionava ben bé així, el Josep Rossell, el gran director artístic i amic, que encara està en actiu, quan els viatges que hem fet ell i jo sempre ens agradava molt parlar de la història, no? Del Vicente Aranda, de Pilar Miró, i més antic, i més dels anys 60, dels 70, i m'explicava com es localitzava, no? Que era d'una forma molt aleatòria, no? I qui localitzava, i com s'acabava rodant els llocs on les pel·lícules del cinema negre de l'Escola de Barcelona dels 50, per què s'acabava rodant allà i no en un altre lloc. Era bastant... Com als Estats Units ja estava més... Aquí era molt aleatori tot això, no? A vegades un departament de producció, una persona... Jo mateix, quan vaig començar, el primer dia un anunci per la Generalitat de Catalunya sobre integració a les escoles, l'any 94, em sembla que era, o 93, 94, i no, el cap de producció diu, bueno, hem d'anar a una escola a rodar, però llavors ells dic que estan fent una cosa molt absurda, aquesta gent. O sigui, aquesta gent de 35, 40 anys, que jo els veia molt grans, i estan preguntant-se entre ells a quines escoles van els seus fills per veure si en aquelles escoles... Diu, però no estem treballant... O sigui, el client no és el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. No podem anar a la Generalitat de Catalunya i demanar un llistat d'escoles i quines escoles ells creuen que són...
era l'inici de la immigració, n'hi havia molt poca, però anava d'això una mica aquesta campanya, amb l'Albert Cruells, aquells directors de l'època. I llavors quan els hi vaig dir, per què no anem al departament? No l'agència, sinó qui hi ha darrere, el client, i els hi demanem que estem fent això, que ens passin un llistat i localitzem aquest llistat. Em van dir que, tio, ningú se'ns havia acudit això mai a la vida. Dius, ostres, Jaume, mira, genial, fes-ho ja. Va ser la meva primera localització de totes. Va ser que localitzar tots els instituts de Catalunya per rodar una campanya, no? Diu, i a més faràs el càsting. Em deien, saps que també, aquella època fèiem, que això és molt curiós, aquella època fèiem les localitzacions i fèiem el càsting. Fèiem les dues coses. Ara ja no, evidentment, no? Però bueno, no sé si he sigut clar o no, eh? Sí, sí, sí. Bueno, ara, com anem de temps? Farem aquesta ja sé que et donarà molt per parlar, perquè abans ja en un moment ho hem parlat, i és un blog sobre cap a on va la professió. El primer és, bueno, com creus que evolucionarà l'ofici i quines creus que serà la forma de produir i promocionar les pel·lícules d'aquí uns anys? Clar, amb la irrupció, no només de la intel·ligència artificial, més que això, amb tot el tema digital i de platós digitals i de platós o de forma de treballar molt més basat en la tecnologia, farà, jo t'estic parlant a nivell general de producció i a nivell més de rodatge al carrer, no? Que és el que nosaltres fem, al carrer o el rodatge fora de plató, cada vegada, per desgràcia, es tendirà per facilitat i comoditat a que vagi desapareixent això, perquè tècnicament serà més econòmic i més correcte el rodatge amb fons recreats, amb fons, això que als Estats Units fan les pantalles virtuals, aquestes pantalles 3D. Per exemple, la Disney ho va engegar amb Mandalorian, els hi va costar més que anar a Túnez a rodar, però ja tenen la tecnologia, després ja els hi ha servit. Llavors, clar, és bastant probable, perquè ho veig en el dia a dia, que cada vegada és igual on rodes, perquè tot es pot manipular digitalment. Encara que rodis en exterior, pots borrar la meitat dels camps, pots afegir coses, sí que el so anirà darrere, però ja es anirà també millorant, i anirem tendint a que el rodatge serà una mica tornar allò que parlàvem del sistema d'estudis dels anys 30, o sigui, de rodar en grans platós on es generi digitalment tots els fons. Això els directors de fotografia encara estan força en contra, perquè no té la qualitat, no té molts directors, l'experiència del rodatge, Oliver Lache amb Sirat, per exemple, l'experiència del rodatge, però això serà al final una excepció de directors o directores més artístics, el cinema més industrial, que es tendirà a no sortir d'entorns segurs i controlats. Tècnicament hi ha moltes preguntes i moltes coses complicades, perquè la interacció entre el fons creat digitalment i els personatges és molt complicada, perquè clar, tu estàs interaccionant amb un fons prèviament filmat o de catàleg o recreat. Hi ha moltes coses aquí, però es anirà tendint de mica en mica a que els rodatges surtin menys del plató. Doncs cada vegada que és un dèficit que Catalunya té molt gran, que és la construcció de grans platós, com a Madrid s'han fet, iniciativa privada, el que sigui, pel tema polític que sigui, s'han construït grans infraestructures a Catalunya fa molts anys, ara hi ha un pla, evidentment, de les 3 xemeneies, el parc audiovisual, però és un pla a 10 anys vista. O sigui, hi ha un gran dèficit de platós a Catalunya, perquè no n'hi ha, bàsicament, no s'ha creat, ni la iniciativa privada ni la pública n'ha fet, i llavors estem rodant a naus industrials, estem rodant a la Mercedes, a la Verneda, estem rodant on podem rodar, perquè al final nosaltres som una mica paràsits dels espais que han quedat buits, però que hi ha un guàrdia de seguretat a la porta. No sé si el cinema és parasita en aquests espais. Un hospital que ha tancat i abans que es degradi, rodem 1 milió de pel·lícules en aquell hospital. Una nau, una fàbrica... Però clar, això al final perquè estem buscant espais que no existeixen, no? I perquè estem aprofitant. I aquí llavors, cap al futur, tendirem, com amb la teva pregunta inicial, tendirem cap a la professionalització i la burocratització dels rodatges, que serà
perdrem la part romàntica, i la part romàntica seguirà existint, però per projectes molt artístics petits o molt grans, perquè el director s'ho pot permetre, i el productor. Però tot el gruix acabarem rodant en platós, i llavors, clar, la localització serà una localització algun lloc s'haurà de... O sigui, em deia un productor famós català, no? Bueno, però tu seguiràs localitzant perquè aquestes imatges les hem de recrear, o sigui, no es recreen des de zero. El CGI, o sigui, nosaltres preferim que no sigui CGI, que sigui imatge real. Dic, sí, però ja no farà falta que sigui a Catalunya o a l'entorn nostre. Pot ser Islàndia, pot ser Escòcia, perquè ja t'és igual. Tu envies un equip petit amb uns sensors que et capturin tot el fons, que ja s'està fent, M'estan demanant localitzacions de refineries, de grans fàbriques, però són per grans produccions de Hollywood, però són per reproduir-les i rodar allà, posar el Tom Cruise allà al mig, no? I llavors, clar, localitzarem per fons recreats. Què vol dir? Que serà més fàcil perquè no portaràs el rodatge a la localització amb tots els problemes que comporta, però per altra banda aquests fons poden estar on vulguis del món i a més es tocaran digitalment. O sigui, a nivell de localització això canviarà molt. També hi ha la irrupció de les agències d'espais, hi ha la irrupció... O sigui, aquesta feina més romàntica que encara fem del localitzador que localitza un guió, per desgràcia, potser som els últims mohicanos, no ho sé. Potser soc negatiu, potser m'equivoco, però dona aquesta impressió. Perquè, per exemple, amb això del que deies, hi ha empreses, igual que a Catalunya hi ha bastanta empresa de videojoc, hi ha alguna indústria light and magic catalana? Sí, s'estan... Bueno, hi ha una indústria, ara s'estan creant, com cada vegada n'hi ha més. S'estan creant, hi ha unes quantes i amb la pretensió de fer un light and magic, no? La pretensió de fer... Abans eren les empreses de postproducció, que també les de muntatge i edició, que tenien el seu departament més d'efectes, però cada vegada és al revés, o sigui, no va lligat, i s'estan creant, i hi ha projectes, hi ha algun, projectes de platós de LED o de platós virtuals, i empreses realment ara un projecte molt important que estic jo ara mateix involucrat, que t'ho explicaré, estem, saps, veient com reproduir el centre de Barcelona totalment de forma virtual, i s'estan creant aquest tipus... O sigui, sí que hi ha, com hi ha aquesta gran indústria del videojoc, s'estan creant aquestes indústries o grans productores que estan fent aquests apartaments perquè es tendirà cap aquí. Molt bé. Una altra que també abans ho hem parlat una mica, la relació amb el film acabat. Veus les pel·lícules un cop acabades? Algunes no. Algunes fan molta mandra. És una cosa molt curiosa dels tècnics. Hi ha grans directors d'art, per exemple, que s'hi han passat 2 anys treballant en una gran sèrie de plataforma, i amics, i no l'han vist. I a més no la volen. Jo hi ha pel·lícules que no he vist, que he treballat, i que m'he deixat la salut, i que no, perquè ja veus que allò no... Però sí, però a vegades són pel·lícules que són un repte, però són un repte de feina, no un repte de resultat. És que hi ha moltes maneres de satisfacció. Evidentment, les intento veure sempre. Ara mateix s'acaba d'esmorzar una pel·lícula més petita rodada en aquests carrers, que és Esmorza amb mi, de l'Ivan Morales, que viu aquí al costat, i ja l'he vist 2 vegades, els 2 preestrenes, perquè és petita, la pel·lícula, però és una pel·lícula feta molt, vull dir que m'agrada molt, i que hi ha altres pel·lícules que jo he treballat petites, La Mosquitera, L'enfermedad del domingo, més al marge, que em sento molt satisfet, i grans pel·lícules, grans produccions de plataforma que em fan molta mandra, saps? I amb un pressupost altíssim. Jo intento veure tot el que he fet. Llavors, jo crec que els algoritmes de Netflix, d'HBO, d'Amazon, no m'entenen. No entenen perquè miro uns subproductes, saps? Tremendos, i després miro unes... Jo crec que no em tenen pillat, i llavors mai m'agafen, mai em saben perquè no em tenen... És tan fàcil com dir, són professionals, i per això, o sigui, no entenen els gusts, no entenen perquè jo veig allò i es tornen boges, les plataformes, recomanant-me coses, no? Perquè són coses que jo o les veig 1000 vegades perquè les ensenyo a classe. Coses de sèries de
de producció catalana molt potents per plataforma, doncs a classe rodatges complicats d'acció, seqüències molt complicades, llavors clar, les passes 1 milió de vegades i per això els hi deu explotar el cap, saps? Però això és un tema a parlar. La gent de cinema moltes vegades no veu cinema, saps? Que és molt curiós. A veure, els guionistes, no els directors no creguis, guionistes veuen molt, els productors veuen molt cinema, els directors de fotografia quan són joves, però quan molta gent no veu el cinema que fa o cinema clàssic que li agrada i dos cosetes. A més, és que hi ha molta producció, això també és veritat, però no creguis que es veu tant cinema dintre del cinema, saps? És curiós, això sempre m'ha fet... O coses molt curioses, que no saben gaire de cinema històric, en reunions, i dius, bueno, doncs, això em va passar fa poc també, no? Això, doncs, per exemple, una jornada particular amb el Mastroianni, es va solucionar d'aquesta manera, directors reconeguts, productors reconeguts, em miraven dient, no tenim ni idea de què ens estàs parlant, saps? O sigui, com fer una manifestació, no tens els diners per fer-la, doncs explicar-la d'una altra manera, i com a localitzador et demanen que estiguis a la reunió i aportis coses i et diguin, no sé, o sigui, no tinc ni idea de qui és Hétero Escola ni de quina pel·lícula m'estàs parlant. I diu, és molt interessant això que em dius, però és un exemple concret. Però com això... Llavors, què ens fem, els que som una mica veterans? Ens fem els tontos. Fem veure que sabem menys del que sabem perquè aquells senyors o aquella senyora és la senyora directora. Intentar no humiliar-la. No, vull dir... Però te'n dones compte que nosaltres, en general, hi ha una cultura cinematogràfica dels que tenim més de 45 anys que no hi és... M'ho trobo amb els alumnes de l'ESCA, que és escandalós, és escandalós, però que no hi ha una... Potser perquè no tenien accés... Cases com la Filmoteca, jo a la Filmoteca de Travessera hi anava cada setmana, i quan feia comunicació audiovisual. A la 2 de Televisió Espanyola feien uns cicles de cinema que no existeixen avui en dia, no? Saps que... No sé per què, hi ha una cultura cinematogràfica que està desapareixent. Llavors, intentes fer-te una mica el tonto, saps? Va, un últim apartat ja sobre patrimoni fílmic. De fet, això, l'entrevista en realitat és una mica una trampa com la venta del jamón. Ja, ara ve el publireportaje. Primera és una mica, ja ho hem parlat, si la teva feina genera un producte, en el teu cas, fotografies, qui paga o proveeix aquest material? Clar, aquí hi ha... El negatiu, vull dir, no tant la càmera o... Sí, tot això ho pago jo, evidentment, però aquí, per exemple, hi ha una cosa que és molt important, que és en una localització, que és el dret de propietat d'aquesta localització. Això és un tema que per això és un tema de l'associació i de... Nosaltres disparem molt. Què vol dir això? Que jo tinc un arxiu, tinc arxius que vas guardant tot, abans eren amb caixes analògiques, amb caixes que ja les he perdut, amb caixes amb negatius, saps, ben guardats, i ara és amb discs durs i el núvol. Vol dir que jo tinc més de 5 teres de fotografia que moltes vegades han tingut un ús molt curiós, inclús amb judicis, m'han trucat per 2 judicis diferents, perquè clar, a la casa aquella que l'Ajuntament de Barcelona on rodàvem tantes pel·lícules, el Palau Muñoz Ramonet del carrer Muntaner, com hi ha aquella història del Ramonet, l'estraperlista, nosaltres rodàvem pel·lícules allà, i a dintre hi havia quadres que després van amagar quan l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, per exemple, a través de la Film Commission de l'època, quan hi havia aquest tema, que encara hi és viu, qui té fotografies, qui va accedir aquí dins? Un localitzador. Llavors, clar, et truquen del jutge i tens l'obligació de, si tu dius que sí, que tens aquelles fotos, les has de posar al servei de la justícia. M'ha passat diverses vegades, això, I després de canvis urbanístics, com nosaltres tenim fotografia de Barcelona, nosaltres fem moltes fotos de ciutat i de país per feina constantment de molts espais. Llavors tenim un arxiu històric de transformacions urbanes molt grans que ens ho han demanat. Però jo no anava aquí. El tema és, això ho paguem nosaltres, evidentment, i la propietat en realitat és de la productora que et paga i de la persona que ho genera. Llavors, per exemple, si jo estic amb una pel·lícula important i estic generant un volum de localitzacions molt gran, això té molt valor, perquè amb una pel·lícula gran se'n fan 4 de petites, moltes vegades, no? Doncs això té un valor molt gran. Això genera i es pengen en unes plataformes de Dropbox o de que sigui. Doncs qui pot tenir accés aquí i qui es pot descarregar aquestes fotos? Nosaltres és una lluita que
l'hem guanyat a Barcelona i ara l'estem a Madrid, no la poden guanyar, que és que sempre figuri, hem de posar sempre una marca d'aigua a les nostres fotos per saber la traçabilitat, qui ha fet aquesta foto, a qui reclamar-la. Però ara les productores no ens poden demanar ja que la traiem com a favor personal un dia, però o sigui, nosaltres ha d'haver el nostre nom a totes les fotos, a la marca d'aigua, i llavors, clar, aquest gran volum d'arxiu que anem creant que ha d'estar al dia, perquè les localitzacions són peribles. O sigui, jo per romànticament guardo localitzacions de fa 25 anys, però no serveixen perquè són tenen una duració d'uns anys. Llavors, clar, generem una gran quantitat d'informació que cada un se l'ordena com bonament pot. Les productores no saben com ordenar-les, les de publicitat sí, però tenen departaments, les de cinema no saben com fem. Tot allò ens et tornen a trucar cada vegada, les de publici, perquè la localització és diner. O sigui, tenir totes aquelles localitzacions fetes per grans projectes, pots permetre el luxe de fer 4 campanyes més sense tenir que localitzar perquè ja ho tens fet. I llavors això té molt de valor. I llavors aquí hi ha una lluita molt important i tenim guerres amb les Film Commissions, amb les productores, per defensar els nostres drets. I més que el dret de la propietat de la imatge per nosaltres és bàsic. I la informació, perquè també és informació privada. O sigui, com hem arribat a aquell espai, qui el gestiona, hi ha moltes formes d'arribar, no? Llavors, per això tenim enfrontaments amb les agències, tenim amb productora, els Dropbox aquests que hi ha 50 persones i molta gent d'equip es baixa aquella informació i en fa un ús fraudulent d'aquella informació, s'ho baixa i s'ho emporta a un altre, saps? Llavors aquí tot això és molt complicat, però bàsicament una part del nostre sou ve per això que generes. Llavors, en els contractes que signem sempre queda molt clar que l'ús ha de ser durant la filmació, no per sempre més. I ningú més pot fer servei d'aquelles fotos, només tu i la productora que et paga, no el director artístic o l'últim ajudant de no sé què que passa per allà. Això és... No sé si és la pregunta que tu em feies o no em feies, però... També anant una mica més enllà, i el tema drets d'autors serien meres fotografies? És com la foto fixa que és de la productora mentre té els drets de la pel·lícula? Sí, no, perquè clar, al final la productora pot fer servei sempre perquè ha pagat aquesta feina. Però què passa? Que el 80% de fotos moltes vegades no són fotografies o arxius que tu estiguis fent especialment, sinó són del meu arxiu. Llavors jo els hi cedeixo, com si diguéssim, hospitals. No vaig cada vegada a localitzar, perquè és una molèstia, però si aquest últim any he localitzat 4 vegades el mateix, doncs llavors ja estàs passant a aquest arxiu. Llavors aquesta productora en fa ús, però tu no t'ha pagat perquè hi vagis. Llavors això ha de quedar reflexat d'alguna manera, que tu estàs fent aquesta cessió d'aquests espais per un projecte concret, però que no és que tu has anat i t'han pagat el cotxe, t'han pagat la dieta, t'han pagat el dia per anar a aquell hospital a fotografiar, sinó l'estic aportant jo del meu arxiu. Doncs tot això és molt complicat. No és com la foto fixa, que té uns drets peribles, perquè no és per mostrar, encara que a vegades sí, perquè és una feina prèvia interna, la localització. Són documents interns, però tenen un valor en quant a localització que és molt complicat de saber-ho gestionar bé, això. Porta molta polèmica aquest tema i de qui és, de qui no és, qui pot fer servir, qui no pot fer servir. A vegades m'han demanat, els departaments artístics em demanen les fotos perquè les necessiten pel decorat de fons. Com és tan car pagar drets d'imatge, fotografia, llavors com tu tens unes fotos del port de Barcelona tan meravelloses, mira la màxima resolució que tinguis, perquè sempre fas còpia amb resolució més petita, sense marca i la màxima reproducció, llavors sí que et paguen, perquè llavors es converteix en fotografia artística, en aquella fotografia de localització, però és quan s'ensenya per pantalla. O passa a vegades que la volen per un dossier, per vendre un anunci de colònia, no sé què, llavors la necessiten per un dossier de venda. Llavors, clar, aquesta fotografia canvia. Ja no és una fotografia de localització, sinó és una fotografia per un tractament. Llavors, clar, és que els localitzadors al final estem al mig de moltes guerres, a part de que els grans, que és una cosa que l'Ajuntament de Barcelona, la Film Commission sempre ha estat molt interessada, però no sap ben bé com fer-ho, que és tot aquest gran volum de fotografies lligats a pel·lícules, o sigui, pel·lícules històriques catalanes, tota la localització, tot aquell volum de localitzacions que s'ha fet, llocs s'ha rodat i llocs on no s'ha rodat. Moltes vegades ens han dit, és que això volem
accedir, o sigui, com ho podem fer per tenir aquest arxiu, per tenir còpies, perquè al final són arxius que tenen valor, no? Vull dir que de la Barcelona de l'any 97, quan es va fer tal pel·lícula, no? O Barcelona, o Saragossa, o el Delta de l'Ebre, no ho sé. Llavors sempre hi ha aquest tema dels arxius, de com cuidem els arxius, de que no es desgastin, de... Llavors entenc que normalment tens organitzada la col·lecció amb metadades, tens una base de dades... Tinc una base de dades, sí, d'una forma molt senzilla, per espais i per anys i per èpoques. Ara estem introduint les metadates perquè al final tens tanta informació que no saps ni buscar tu mateix en el meu propi arxiu, saps? Vull dir, és molt difícil buscar en el meu propi arxiu, que el porto... Sempre hi ha una còpia que porto sobre, que és això, perquè clar, això és la meva vida. Llavors, clar, jo tinc 3 o 4 còpies i hi ha una que sempre va amb mi, vagi on vagi, sempre, perquè això és el meu patrimoni, saps? Que aquí hi ha, però les fotografies més l'agenda, perquè és tan important una cosa com l'altra. Llavors sempre has d'anar fent còpies de tu mateix, necessites 3 teres, 4 teres, 5 teres, núvol, no sé què, hem d'estar sempre. Llavors, com ordenar l'arxiu? Això cada un ho fa a la seva manera, encara ho fem de forma molt primària, o sigui, al final acabes obrint un arbre i buscant, no? Cases de fusta, cases urbanes, cases no sé què, per ordre alfabètic, això fa que tinguis que tenir la memòria molt desperta, però és molt complicat. Hi ha gent que ho té molt organitzat, però clar, s'organitza també que amb sistemes molt cars que als 2 anys caduquen. Doncs al final, el sistema tradicional d'un arbre, un ordre alfabètic i una agenda, perquè ets el teu cap al final qui funciona. Si no, o sigui, la gestió dels arxius fotogràfics és un gran què. I sobretot arxius de localització, que els has de posar per apartats, muntanya, cada un buscarà la seva manera de fer-ho, però com no t'ordenis no ets un bon localitzador, perquè si cada vegada que has de començar des de zero una producció no ho tens ordenat, o ho tenen ordenat per projectes, llavors n'has de recordar que en aquell projecte què buscaves. O sigui, jo ho tinc doble, per projectes i per espais. Doncs clar, són moltes hores que ningú me les paga, són moltes hores que jo hi he de dedicar fora d'hores a fer. Ahir, per exemple, vaig anar, no me'n recordo, a 3 cases, un hospital tancat a Mataró, i ara me'n tinc que anar a Lloret, i llavors tot això ho he d'ordenar, fotografiar, penjar-ho en el Dropbox de la producció corresponent, o si ho faig per mi, o també penjar-ho per tenir-ho més o menys en petit, que no pesi tant, i després fer la còpia, fer per paquets, netejar una mica les fotos, borrar les repetides, deixar la carpeta ben feta, posar els metadates i fer 3 còpies. Però tot això és una quantitat de feina que necessitaria un becari que m'ajudés, saps? Que ja tinc gent que col·labora amb mi, però clar, això ho acabes fent jo. Una quantitat d'hores fora de la feina, saps? Perquè és, com molt bé expliques, que és l'ordenació dels arxius, que és un gran què. I generes entre cometes, clar, nosaltres tenim molts tipus de patrimoni. En aquest cas, per exemple, tan trivial com el que deies, no? de les geolocalitzacions, suposo que cada fotografia deu haver-hi unes anotacions, no? Encara que tot sigui digital. Sí, ara sí, bueno, amb l'iPhone ja t'ho porta sol, però clar, jo romànticament encara no m'acabo de... Ara es localitza amb càmeres iPhone o Samsung, no sé, el que et faci servir cadascú, perquè a la mateixa foto ja tens totes les metadates i et diu on està fet. Clar, antigament era un lío, això, trobar-te on havies fet guardar bé l'espai, per això et deia això de les geolocalitzacions, però moltes vegades em poso, fotografies un mapa i el poses a dintre de la carpeta, fotografies el mapa, o fas una captura de la posició de sol amb la geolocalització. És complicat a vegades trobar-te els llocs que vas fotografiar fa 15 anys, perquè no estaven ben guardats i has perdut aquell fil i llavors l'has de tornar a trobar. Saps? O sigui, això és un tema que parlem molt els localitzadors quan ens trobem, no? A part dels permisos, que és el gran tema, saps? Que a mi em toca menys, però clar, has de fotografiar llocs que es pugui rodar després. El gran tema sempre són els permisos, i sobretot a Catalunya, saps? Que és el monstre final de pantalla, que diuen. Quan has superat el monstre final de pantalla és el funcionari de parcs naturals, saps? Per dir, saps? I això, Catalunya és
també perquè és un país que és molt diferent. Clar, no ens podem posar al costat d'Aragó, que és tot tan fàcil, saps? Vull dir, jo també ho defenso molt. És més complicat perquè som un país més complicat. També, massa, però això que és difícil tenir-ho tot tan ben ordenat. Ara cada vegada més, perquè és més fàcil fer-ho. Antigament ho havies de fer de forma molt més manual, amb una nota, amb un mapa, però s'ha d'intentar sempre i de posar amb l'agenda amb el contacte, que va canviant. Un contacte d'un hotel, per exemple, va canviant amb els anys, no? Sí, clar. Però bueno, o d'una escola, d'una universitat, d'una facultat, d'espais recòndits. Però tornem a això, l'ordenació dels arxius és un tema molt complex perquè l'hem de fer fora d'hores, a més. Sí, clar. Bé, en principi ja hem acabat amb totes les preguntes. Ara hi hauria com un torn obert, això ja és com la redacció lliure, la redacció lliure. Més que res, hi ha una de les coses que pensava, però com que n'has anat parlant, no sé si vols ampliar-ho més. Una és parlar sobre l'associació de localitzadors. Si creus que t'has deixat alguna cosa dels temes que feu, o si creus que pots ampliar-ho més. I una altra és això, qualsevol pregunta que creguis que en algun moment voldries que et fessin i no et fan mai, no? Que quan surts de l'entrevista dius mai em pregunten per tal cosa. No, clar, això al final t'ho acaben preguntant pràcticament tot. Sí que després quan ho reflexiones, sí, que hi ha clar, la feina del localitzador com és tan personal, ara sí que és veritat que a vegades estem més en equip, però que moltes vegades no et pregunten exactament com arribes als llocs, quin sistema, però clar, és un tema més intern de feina, no? O les relacions, que sí que ho has preguntat, això sí, les relacions amb els departaments, perquè moltes vegades ho donen per sentat, no? I això és molt important saber on situar-te dintre de l'engranatge, no? de la llista d'equip tècnic, a on situar-te i com que estàs una mica al marge, però depens de tots, no? Al mateix temps. Però, per exemple, això que em deies de l'associació de localitzadors, hi ha un localitzador històric, el Toni Duc, històric també, que des de tota la vida ha volgut fer, perquè als Estats Units ja existeix l'associació de location managers, que diuen allà, i que a Catalunya l'hauríem de fer, la primera intent el va fer abans del 2000, l'ha intentat tota la vida i finalment ell ara ja s'ha retirat i aconseguir, però és molt complexa perquè som uns tècnics molt especials, que unir és bastant complicat i sobretot que com tots hi dediquem moltes hores, les juntes sempre és un tema... Ara hi ha un canvi de junta, hi ha votacions aquest estiu i a veure qui es presenta, qui no es presenta. S'ha creat des de zero, no existia cap... Estem pagant, som membres de l'aliança de l'ALIA, però no hem aconseguit, per exemple, que surti el localitzador com a categoria professional. No he aconseguit, que no sé per què, i ara s'ha creat a l'OMAT, a imatge i semblança de la de Catalunya, amb moltes reunions que hem fet. L'OMAT ha començat molt més fort, tenen un suport institucional que aquí no hem tingut mai. O sigui, la Film Commission en seguida es va posar darrere d'ells i la Comunitat de Madrid els hi va pagar, els va tirar, i de cop i volta els hi hem cedit els estatuts, però nosaltres aquí vam tenir que fer els estatuts, els hi hem cedit perquè així ja ho tenen fet. I ara ens hem d'associar d'alguna manera, que això porta polèmica, i l'associació de localització de Catalunya és una cosa molt romàntica, molt casolana, però que costa molt tirar endavant, costa molt que surti gent que s'hi vulgui posar a la junta, que realment vulgui tirar endavant. Els productors, quan vam engegar, els productors de la Publi, no de cinema, ens van enviar un burofax dient que nosaltres no érem ningú per parlar amb les administracions. Parlàvem només de permisos, no parlàvem només de concessió, de coses molt de base. Ens van enviar un burofax, la patronal, dient que ens enviava l'abogat i una demanda, perquè nosaltres érem, o sigui, els cambrers no tenen per què parlar en nom dels restauradors, venien a dir, saps? Però això en ficció no va passar, vull dir, saps? Vull dir que ens vam trobar amb sustos importants, no? No volien que ens associéssim, la patronal mai vol que es creï un sindicat de res. I llavors, clar, al principi hi havia... I així tot intenten minimitzar-los al màxim possible. Ara sí que la Film Commission ja anem més a la mà,
però tampoc creguis, si no és més a la mà. Però a vegades és un tema que l'hem de tirar més endavant, ha d'haver gent més compromesa. Estem pensant, potser, perquè ja com creix, hi ha més quotes, doncs potser una persona professional que li dediqui 3 dies a la setmana, o sigui, un gerent extern seria ideal, més que el voluntarisme, que és tan complicat, no? I a més, com treballem tan per separat tots i som tan individualistes, és difícil. Però va tirant endavant, que és una cosa també molt catalana, no? Que és això d'intentar associar. A Madrid van flipar que féssim això, deien que estaven bojos, i ara ho han fet ells. Ho han fet ells i amb una força que clar, com sempre passa, i aquí ens hem quedat petits, saps? Però bueno, intentarem tirar-ho endavant. Molt bé. Doncs no sé si no vols afegir... Hi hauria moltes coses a afegir, però vull dir que sí que agraeixo l'oportunitat de que us fixeu en aquests tècnics tan especials que són els localitzadors, que n'hi ha molts més, he vingut jo, però poden venir, hi ha molta gent interessant que podria aportar moltes coses, perquè estem molt ficats a dintre de l'engranatge, molt, perquè estem tocant tots els pals, i que moltes vegades som els grans oblidats. Evidentment, no per guanyar, o sigui, no som caps de departament, amb la qual cosa no és allò que és que hi hagi el Gaudí, el millor localitzador, no? Perquè és evident que si guanya la direcció artística ja t'hi sents reflexat, no? Vull dir, però no és aquest el tema, sinó que ja realment sigui una figura molt més respectada com és als Estats Units, no? Una figura que té un pes molt més que aquí moltes vegades ens costa tant a nivell de sous com a nivell de reconeixement professional, perquè les responsabilitats del cap de localitzacions és altíssima, és enorme, i el seu sou no està ni... O sigui, per exemple, en maquillatge té més sou, quan no té cap responsabilitat, o igual, saps? Llavors, clar, a nivell de sou, a nivell de responsabilitats, ha d'estar molt més, perquè és una figura bàsica. I el localitzador previ, que sóc jo, moltes vegades... sents falta de reconeixement quan moltes... No la vaig localitzar jo, la va localitzar un gran amic meu, la Messias, per exemple, dels Javis. L'esforç, es va deixar la pell, es va deixar la salut, i tu veus la sèrie i ells no sabien res de Catalunya. Són els Javis, no sabien... Tenien un guió magnífic, un projecte magnífic, no sabien res. Tu veus allò i estàs veient el Jaume Miró, estàs veient el localitzador allà, que es va deixar la pell. I a més, al final, com ets tu i quan veus les pel·lícules, jo miro les pel·lícules i sé quin localitzador l'ha fet, perquè tenim la nostra mirada al final, perquè clar, tu presentes una cosa si no presentes unes altres, i per què acaben rodant allà? La Messias és un cas claríssim, és quasi una feina artística d'autor. Llavors se sentia una mica a vegades dient, bueno, però aquí hi ha un director artístic que inclús a les xarxes està... O sigui, quan no tenia ni idea, o sigui, el vaig portar jo, tots aquests, inclús llocs que no es van ni tocar, que es van rodar tal qual. Evidentment, un director artístic sempre és el teu cap i la decisió final és d'ell, no? I et xucla la teva, saps? És evident, perquè per això són caps de departament, però que a vegades ens falta una mica de reconeixement públic, no? I sobretot condicions laborals pels que estan en rodatge, que no és el meu cas, però això sí que vull lluitar per ells, pels companys i les companyes que tenen unes responsabilitats gegants, enormes, i una pressió que no la té cap altre departament. Ja està, això volia dir. Molt bé, doncs si et sembla ho deixem aquí. Vale, perfecte. Moltes gràcies a vosaltres, per venir. Sí, a vosaltres pel luxe d'haver-me convidat i poder-me expressar en un lloc com la Filmoteca. De